Sí, estem davant d'una proposta que ja està aprovada. Per tant, l'únic que cabria manifestar és l'adhesió a l'aprovació plenària de les Corts, i més encara a favor del Constitucional, que alça la suspensió cautelar de la llei, o manifestar la nostra negativitat a la mateixa. Per damunt de qualsevol llei o de qualsevol instància a l'hora de planificar qualsevol llei, deu d'estar lògicament el menor. Quan nosaltres hem llegit la llei, que per cert no s'anomena de custòdia compartida, sinó que la diré en castellà perquè hi ha una paraula que no m'eix, i és la Ley Valenciana de Relaciones Familiares de los hijos e hijas cuyos progenitores no conviven. También es ganas de liar. Bueno, som el país que junta Catalunya, Aragó, Navarra. Si en principi el Tribunal Constitucional no posa massa impediment, tindrem llei, lògicament, de custòdia compartida. Nosaltres, al llegir-la, el que hem tirat, estem d'acord en tot el desenvolupament de la mateixa, però sí hem tirat en falta dues coses i que segurament haurien d'afegir-se d'alguna manera, o segurament en el treball que els jutges o les jutgesses vagin fent en el dia a dia, segurament aniran posant solució. Una és, a nosaltres, el plantejament que deia el senyor Valentín d'Esquerra Unida és què passa en la parella que no està d'acord i que, per tant, va ser una custòdia compartida imposada. Perquè el que sí se fa mecànicament, i avui en dia sí que ho sabem, és que automàticament se n'anem al contenciós i, per tant, si jo ja vaig al contenciós, automàticament s'ha acabat la custòdia compartida, tal com està establerta avui en dia en Espanya. I és veritat que l'article que aquí se diu de modificar sí que acorda ja directament la custòdia compartida una volta que els dos pares, pare i mare, mare i pare, se posen d'acord. Però què passa en els altres casos? En els altres casos també se parla de custòdia compartida a diferents nivells. Què és el que l'hem tirat en falta nosaltres a la llei? La figura de la mediació, o la figura de la persona o el personal o el grup d'intermediació en la parella, perquè si de totes formes se va produir d'una manera o altra determinada aquesta custòdia compartida, lògicament hi haguera un procés d'intermediació per a evitar segurament aquest contenciós. I també és veritat que la llei arreplega que en cas que el jutge o la jutgessa vera que això és impossible, decidís per un lloc o per un altre. Per tant, nosaltres tirem en falta la intermediació o la mediació a l'hora de la problemàtica en la família. I l'altra és com se va desenvolupar realment la llei en l'efectivitat i si no tindrem problemes d'una llei per a rics i no per a pobres, o no una llei a l'acorde de la situació social en la que estem. Per què? Perquè va ser un problema segurament econòmic a l'hora de plantejar aquest tipus de solucions. És veritat que en alguns països se parla que la casa és del fill i per tant ahir han d'acudir el pare i la mare o de la casa se ven i a partir d'ahir hem de fer i parla la llei que en cada casa ha de tindre les seues estàncies en tots els llocs i aquestes coses. És a dir, aquesta podria ser una de les problemàtiques. En quant a l'esperit de la llei, lògicament no podien deixar d'estar d'acord. El fill últim és la felicitat del menor, el que ningú dels dos membres de la família puga sentir-se una ombra de l'altre o puga sentir-se una persona estranya que va de visita i acaba seguint un estrany per al seu fill. I és veritat que la mateixa llei arreplega no sols ja la direcció de pare i mare o mare i pare, sinó també de iaios, iaies, tios, ties, cosins i aquestes coses. Per tant, en la proposta, i perquè ja s'ha explicat en algun, m'havien trobat per premsa, hi ha 3 o 4 sentències, inclús unes en les que estaven d'acord, altres en què la família estava en desacord, s'ha posat la intermediació per davant, a pesar que no estiguera, i les coses fins ara funcionen. Nosaltres, lògicament, estarem a favor. Nosaltres creiem que l'utopia no pot evitar tampoc la realitat, i perquè allò que jo no puga aconseguir he d'evitar, per tant, que puga ser possible. Si una parella no es posa d'acord, jo no sé per què no es posa d'acord.
I, en conseqüència, el que jo m'adherís a una legislació, o nosaltres adherim a una legislació, en la qual, en teoria, els pares, les mares, són els dos. I, en conseqüència, la problemàtica sobrevinguda a aquesta parella tindrà conseqüències diferents. I sobre paper, jo no puc ja previndre una situació d'injustícia entre la parella per a poder decidir qui és el bo, qui és el roïm en una situació, sinó que decidirà el jutge. I el que jo tindré que donar-li les armes i les normes a la justícia per a que puga ser, lògicament, justa. I actualment en la llei que hi ha no ho podria ser, perquè actualment en la llei tal com està, el jutge no pot compartir una custòdia en quan hi ha per damunt un contenciós o en quan un dels dos no es posa d'acord. Això també seria una arma per una part o per una altra en la qual, lògicament, s'utilitzaria en un problema de divorci. Però això seria baixar al to i nosaltres el que se quedarem, lògicament, és el que fan les lleis, que és preconitzar la justícia per damunt de tot i que el menor ha de tindre en igualtat a la mare i al pare i no a un desconegut o a una desconeguda que la visita o el visita a certes hores. La redacció de la llei tal com està, a nosaltres en aquestes dues coses no ens agrada i ens agradaria saber què va passar, lògicament, en famílies on la disponibilitat econòmica no siga la suficient com per a aquesta teoria marcar-la. Ara bé, que per una de les parts puga recurrir a un contenciós i automàticament una de les dues ha d'estar apartada de la custòdia del fill, a nosaltres no ens pareix correcte. I una cosa és la pàtria potestat, que ningú li lleva a ningú, i una altra cosa és compartir-la. I és veritat que custòdia compartida no vol dir el 50%. La custòdia compartida vol dir que si se posen d'acord, ells decidiran en el tant per cent, i si no se posen d'acord, el jutge decidirà en el tant per cent. El que no quedarà és un en el 100 i l'altre en el 0. I aquesta és la diferència. Ara, si no se posen d'acord, un està en el 100 de la custòdia i l'altre està en el 0 perquè és el que visita. Però la custòdia la té. A partir d'ara, i si s'aplica i no se torna a impugnar i es deixem les nostres lleis puguen anar endavant, que pareix que Galícia trata de copiar-la i posar-se també en marxa, la qual cosa vol dir que estem en el món i quizá és per on tenim que anar, doncs lògicament si el jutge veu que no se dona, doncs decidirà si ho és al 75 i l'altre al 25, al 60 o al 40. Però ningú quedarà apartat, lògicament, de la custòdia del seu fill o de la seva filla.